Avui a més es compleixen ja 40 dies del confinament, 40 dies d'aplaudiments, 40 dies d'estar a casa, 40 dies de lluita colze a colze i muscle a muscle per tal de tractar que aquesta pandèmia es faci el menor mal possible. Per això jo crec que avui ha de ser inicialment un dia també de molt d'agraïment, perquè si és cert que el Covid-19 ens ha colpejat d'una manera molt dura i d'una manera molt dolorosa, no és menys cert que aquest colp no ha sigut més dur gràcies a que moltíssima gent ha continuat treballant per preservar la nostra salut, per poder-nos proveir de serveis bàsics i dels productes essencials, i per tant vaig a per davant l'agraïment de tot l'Ajuntament d'Ontinyent i de tota la ciutat. 40 dies de lluita contra la malaltia, 40 dies de confinament i d'aplaudiments, 40 dies d'incertesa i d'esperança, 40 dies de pors i de rialles, 40 dies amb les seues nits i els seus matins, de solidaritat i de retrobaments, 40 dies que ens han fet millors i més resistents, 40 dies per tu, per mi, per tots i totes. En estos 40 dies, Ontinyent ha tornat a demostrar una enorme consciència cívica i la seva capacitat d'afrontar units i unides els moments de dificultat. Des de l'Ajuntament d'Ontinyent volem donar les gràcies a la ciutadania i demanar un esforç més. Perquè després de 40 dies volem tornar junts, seguís quedant a casa. Tot anirà bé. Ajuntament d'Ontinyent.